Bueno, ja estem aquí al restaurant de l'aeroport. Del i... Uruport, amb un d'Austràlia. Uruport del és com, Prat. És com Uvergínia, Uruport... Del Moianès. I com dèiem de l'últim, vam dir, ara ens ho hem d'agafar bé i ens portaran una cerveseta, suposo. Està bé, a més ens ho ha pagat el dia, no? Sí. Ens ho ha pagat un bon dia. Vaig amb la sabata empalfada i m'estic fotent de calor. Ja, és que vas abrigat aquí, com que sigui. Jo també porto samarreta, però... Porta aquella samarreta del Bruce Willis. De pastisser, Del Bruce Willis. Aquelles blanques, no? Aquelles samarretes no blanques. Imperi. No, no de tires, no. No hi creus, amb els Imperi, Déu. Ja les havia portat quan era jovenet, ara no. Sempre porto aquelles de forner, que diuen no sé per què. I quina raó té de ser, perquè t'has fet gran portar la màniga? Cap de mica, no ho sé. Sóc així, em dec haver tornat maniàtic. Jo Maria, que potser aquestes t'aguanten més la sota aixella, vols dir? També podria. Els braços que calen. Com es diu en anglès, això? No. Bingo wings. Bingo wings. Les ales del bingo, perquè els senyors que van al bingo tenen bingo wings. Perfecte, el bingo wings. El nòvio de la Laura. Sí, tenim aquí a la terrassa la Laura, que ha enviat el nòvio a no sé on. Parla per aquí, Laura, parla per aquí. Hola. On te l'has enviat? L'he enviat al Pantà de Sau, em sembla. Ostres! Però si no hi ha aigua. Ostres, sí, sí. Quina ruta. Davant, clar, clar, no hi ha aigua, llavors és més fàcil que l'avió facin... Molt bé, Laura, però això és... Diuen que és un viatge de bateig? Sí, crec que sí, és el primer cop que volen, ja. I ell què et va regalar? Un viatge a Nàpols. Oh, carai, tu. Escolta'm... Nàpols és maco també, però hi ha perill, també, Nàpols. Us vagileu el bolso i la cartera. No, no, collons, el bolso, el Vesuvi, collons. Ah, el Vesuvi, ja. El Vesuvi azul, no era un vals d'estraus, això, el Vesuvi azul. Sí, vale. Doncs llavors ja anirem a Nàpols i ja llavors aviam si sobrevivim al Vesuvi. Quim Vila, no has sentit a parlar d'en Quim Vila? De Biblioteca Vila? Per Flashback, per TV3... No, però escolta'm, ja et farem publicitat, ja direm, escolta'm. Ai, mare de Déu, com es diu el noi que vola? Joan. Laura, gràcies per la simpatia. A vosaltres. Mira, fes-ho, Laura. Bueno, doncs ja ho veieu, escolta'm, ja ens han portat la cerveseta, en Quim, com que és així, és d'estrany, es fot un cafetet a la salut de la gent del restaurant, a la salut de la Laura i companyia, i a la vostra salut, ja ho veieu, aquests programes són així, no sabem mai de què parlem, diem tonteries, però... Tu parla per tu, jo dic coses assenyades, bueno... Sempre, sí. Salut, amics!